Ha tingut mai un Cadillac? No li vull fer perdre el temps. No he vingut a comprar. Aix, què fas? Portar aquest senyor a fer un tom en el Deville. No podrà ser. Aquesta tarda ve un client a endur-se'l. Si ja no està en venda, per què el tenen aquí? A veure, què hi puc fer? Trobaré a faltar aquest cotxe. El que ve és una història sobre el meu pare i l'estiu que vam passar junts fa molts anys. Va ser l'estiu que em va canviar la vida. No vull anar a la Politècnica. Vull treballar al concessionari. Vull ser comercial. Si et penses que permetré que el nostre fill ho engegui tot a rodar fent de venedor, estàs ben arreglat, Al. No sé descriure el disgust que m'has donat. Doncs calla. Vigila què dius, fill. No sóc el teu fill. Espero fer-ho. Has de xerrar amb el client, preguntar-li per la canalla... Ei, hola! Que té fills? I a tu què t'importa? Quina camisa! Cavallana, Avui no estic mentalitzada per comprar-la. Llàstima que es perdi l'oferta, per això. Quina oferta és? Regalem una graella del George Foreman a qui compri el cotxe. D'acord, endavant. Explica'ls-hi allò de la nena que et vas lligar l'altre dia. És que és bomber. Fred tot sol va rescatar 3... Eren 4, i hi havia un nen petit. Tu has salvat un nen petit? És la meva feina. Estàs bé? És un ictus? Avisem una ambulància? Si acaba sent com tu, Al, et juro que em penjaré. No t'ofenguis. No? He entès que hi ha coses pitjors que vendre cotxes de segona. Quines? Ni idea. Hauria de ser a la facultat amb els nois de la seva edat. Pot tenir una feina millor. No és bona, aquesta? Mira que fer-me això és increïble. Ets tan mediocre! Hola, gent. Sóc l'Al Jo, Klein. l'Aix Martini. El que més ens agrada és vendre cotxes.